Esta imatge és el que es coneix com a codi QR. Amb un mòbil amb connexió a internet podem connectar a la pàgina web on dirigeix. En este cas és per a descobrir la Pobla. L'Ajuntament ha posat en marxa esta tecnologia com a mitjà per publicitar el municipi, el seu patrimoni, però també el seu comerç. El que han volgut fer en aquesta iniciativa és recolzar al comerciant, en donar-li les possibilitats de que es puguen acoplar al código QR i que incorporen el seu comerç dins d'aquesta aplicació. És una aplicació que així des de l'Ajuntament, des de la Regidoria de Medi Ambient, Patrimoni i després s'ha acoplat la de comerç perquè creiem que fomentant el comerç fomentem també la creació d'empleo i l'activitat en el municipi. Per això els membres de l'Associació de Comerciants han estat els primers a conèixer la ferramenta. El cap de comunicació de l'Ajuntament ha estat l'encarregat d'explicar totes les possibilitats que comporta. Es pot accedir a la història del poble, als espais turístics, a l'oci, però també té un espai destacat, l'Associació de Comerciants. Poden donar a conèixer els seus negocis, actualitzar la informació i fins i tot enllaçar amb la seva pàgina web. També publicitar les promocions que tenen a cada moment, una ferramenta a la qual hauran d'adaptar-se per a plegar a un major número de clients. La valoració d'esta oportunitat que els dona el nou portal de l'Ajuntament és positiva. Hi ha moltíssima gent, inclús gent que viu en la Pobla, en urbanització, que no coneix tot el teixit comercial que n'hi ha dins de la Pobla de Vallbona. Entonces, és una ferramenta més per buscar forns, entitats financeres, qualsevol comerç, sobretot els comerços associats a l'Associació de Comerciants, que tinguin un coneixement i puguin anar i buscar-lo el lloc on està, inclús saber el seu horari, etc. Darnos un poquito más a conocer qué realmente es lo que tenemos cada uno de nuestros negocios y qué podemos dar a nuestros clientes, que son realmente la gente de la Pobla. Ayudar, como siempre, a descubrirnos y redescubrirnos y a no deixar d'estar ahí. O sea que en la web nostra poden entrar, en el Facebook també i ara en el QR pues, també. O sea, consolidar la presència i el servici que estem donant tots els dies. L'alcaldessa de la Pobla ha destacat que, donat que s'anava a posar en marxa aquest sistema, s'ha volgut que servirà també per ajudar als negocis locals. Pensem que també és necessari incluir l'Associació de Comerciants perquè qualsevol persona que ve a la Pobla i va passar un dia en el Parque de la Manguilla tindrà que anar a dinar a algun puesto, voldrà comprar alguna altra cosa, entonces a través d'aquest còdic fem també més fàcil que aquesta gent que vinga, a més de que vinga d'oci a conèixer un lloc del nostre municipi, puga també deixar-se els diners en la Pobla de Vallbona i menjar en aquest restaurant o comprar el regalit on toca. Nosaltres anem a destinar concretament per al tema patrimonial del municipi, però que hem añadit també com a peça fonamental tot el teixit empresarial i en aquest cas comercial del municipi per a donar-li també manejar el nostre teixit econòmic de la Pobla. El codi QR de la Pobla està pensat per a donar tot tipus d'informació del municipi i en pocs dies el trobarem a molts llocs de la localitat.